Hola amics, benvinguts a un nou vídeo de Happy Learning! Avui ens posarem les piles perquè aprendrem sobre una cosa molt important. Una cosa que fa que els llums s'encenguin, els avions volin, les plantes creixin i, sobretot, que nosaltres puguem aixecar-nos cada matí amb forces per aprofitar el dia i aprendre milers de coses noves. Avui aprendrem moltes coses sobre l'energia! L'energia està en tot arreu i és la causa de tots els canvis que ocorren al nostre voltant. Tots? Sí, perquè l'energia pot presentar-se de moltes formes, com energia elèctrica, com energia tèrmica, com energia química, com energia lluminosa, com energia cinètica o, fins i tot, com energia sonora. La primera forma d'energia que coneixerem és l'energia elèctrica. Bé, en realitat ja la coneixem. És la que fa possible el funcionament de molts dels aparells que utilitzem a casa. Per això es diuen electrodomèstics. L'energia elèctrica es produeix de manera natural en les tempestes, perquè és la que tenen els llamps. També es pot produir de manera artificial en centrals elèctriques com aquesta. I després, conduir-la a través de cables fins als endots de les nostres cases. I d'aquí fins a, per exemple, als nostres ordinadors. Una altra forma d'energia molt popular és l'energia tèrmica o calorífica. Sí, la de la calor. És l'energia que emeten els cossos que estan calents, com els radiadors que escalfen les nostres cases o el foc de la cuina on s'està preparant aquest boníssim menjar. Quina bona pinta! L'energia lluminosa és l'energia que posseeixen els cossos que emeten llum, com el sol, aquesta espelma o aquestes bombetes. Sense l'energia lluminosa no veuríem res de res. I les plantes no podrien realitzar la fotosíntesi. Una forma d'energia molt curiosa és l'energia química. Es dona, per exemple, quan ens alimentem. Els aliments que mengem tenen dins d'ells energia química emmagatzemada. Quan el nostre cos digereix tots aquests aliments, allibera i aprofita l'energia química que tenen dins. I gràcies a ella tenim força per jugar, fer esport o estudiar. Gràcies a aquesta energia estem vius, així que ja sabeu, a menjar molt sa i molt bé. L'energia cinètica és l'energia del moviment i es produeix just per això, pel moviment dels cossos. Com més gran sigui la velocitat, més energia es produeix. Ei, compte! L'energia sonora és, com el seu nom indica, la del so. És la que produeixen alguns cossos en vibrar, com per exemple la superfície d'aquest altaveu o la veu d'aquesta cantant. Sabeu que algunes cantants d'òpera són capaces de produir tanta energia amb la seva veu que poden fer esclatar una copa de vidre? Oi que és increïble? Una cosa importantíssima de l'energia que heu de saber i mai oblidar és que l'energia mai es destrueix,
es transforma. Per exemple, únicament l'energia elèctrica es pot convertir en energia calorífica, l'energia calorífica en energia química, l'energia química en energia cinètica i així fins a l'infinit i més enllà. Així que recordeu-ho bé, l'energia mai es destrueix, només es transforma. I ara marxo a transformar tota aquesta energia que tinc després d'haver-me menjat tantes vitamines. Adeu, amics! Fins al proper vídeo! Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning. Hola! Sabeu qui sóc? Sóc la Terra. Sí, el mateix planeta Terra. I us vull demanar ajuda, perquè hi ha una cosa que m'està fent malbé. I tu, sí, tu, em pots ajudar. Sabeu que cada dia les persones consumiu molta energia? I sabeu que hi ha energies netes i energies brutes? Les energies brutes són les que emeten gasos que causen l'efecte hivernacle. Són les energies que venen del carbó, del gas i del petroli. També són energies brutes les que produeixen residus tòxics com l'energia nuclear. Quan les persones feu servir aquestes energies per anar amb cotxe, escalfar les vostres cases o engegar l'ordinador, jo em vaig posant cada cop més malalta i cada cop tinc més calor. I l'aire que m'envolta i que respireu deixa de ser aire pur. I això també us perjudica a vosaltres. Però hi ha altres tipus d'energia que no em perjudiquen i que us permeten seguir escalfant les vostres cases o engegar l'ordinador. Són les energies netes. També les anomenem energies renovables. Us sonen? L'energia solar i l'energia eòlica són les energies netes. I els diem renovables perquè són fonts d'energia que no s'agoten mai. Gràcies a les energies renovables, podem seguir encenent els llums o dutxant-nos amb aigua calenta, sense fer-me mal a mi, sense contaminar. Com que vull estar sana i neta, i vull que tu també ho estiguis, et vull demanar que facis alguns petits canvis, petits però molt importants, i que et donaran molta força i energia a tu també. Sí! Vols saber què pots fer per ajudar-me a vèncer les energies brutes? Pots dir als teus pares que vols anar a l'escola caminant o en transport públic. Així no consumiràs la benzina ni el gasoil dels cotxes, que són fonts d'energia bruta. A més, si camines molt o fas servir la bicicleta, et posaràs en forma i faràs salut. També et pots dutxar en comptes de banyar-te. I així consumiràs menys aigua i menys energia a l'escalfar-la. Pots pujar i baixar les escales caminant, perquè sabies que l'ascensor també consumeix energia? Si fas tot això i algunes coses més que se t'acudeixin a tu per estalviar energia, jo cada cop estaré més contenta i més neta. Prenent aquestes decisions intel·ligents i treballant tots junts, ho podem aconseguir, perquè ja ho sabeu. Canviar el món és cosa de nens! Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning. Hola, amics! Benvinguts a un nou vídeo de Happy Learning! Veig. Que veus? No sé el que veieu, però sí que sé per què ho veieu. Ho voleu saber vosaltres? Perquè avui coneixerem a una amiga molt viatgera i molt necessària per veure tot el que ens envolta. La llum!
La llum és molt silenciosa, però tots sabem molt bé quan està i quan no està. És això que fa que puguem gaudir dels paisatges, dels colors, de la bellesa i dels llibres. Sabem que pot travessar una finestra de cristall, però no pot travessar una porta de fusta. I sabem que amb ella tot és molt més bonic. Però què és la llum? La llum és una forma d'energia i la percebem a través dels ulls, gràcies al sentit de la vista. Si tanquem els ulls, no sabem si hi ha llum o no. Hi ha dos tipus de fonts de llum: les naturals i les artificials. Les fonts naturals de llum són les que provenen de la naturalesa. Se us ocorre alguna? Sí! El sol! El sol és la font de llum natural més important. També estan el foc i els llampecs que il·luminen el cel en les nits de tempesta. Quina por! Sabíeu que hi ha animals que també emeten llum? Les cuques de llum fabriquen llum dins del seu cos. I també algunes meduses, que són com fosforescents. Que boniques! Però les persones no som lluminoses. La naturalesa no ens va donar aquesta habilitat. Així que vam haver de buscar-nos la vida per continuar il·luminant els nostres passos durant les hores de foscor. I ho vam fer realment bé. Vam inventar les fonts de llum artificials. Les bombetes, els llums, els fluorescents, les llanternes i moltes coses més. La llum mai està quieta i viatja en línia recta, en forma de raig. Sabíeu que la llum viatja més ràpid que qualsevol altra cosa en l'univers? Que crac! Té el rècord de velocitat! I ara que ja sabem què és la llum, repassarem! La llum és una forma d'energia que percebem a través del sentit de la vista. Hi ha dues fonts de llum: les naturals, com el sol, el foc i els raigs, i les artificials, com les bombetes o les llanternes. La llum viatja en línia recta en totes les direccions i ho fa molt, molt ràpid. I parlant de velocitat, em vaig corrents a jugar abans que es faci de nit. Adeu, amics! Fins al pròxim vídeo! Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning. Hola, amics! Benvinguts a un nou vídeo de Happy Learning! Escolteu, escolteu! Tots sabem que el so de vegades pot ser molt desagradable, com el soroll, o molt agradable, com la música, o com el so del mar. Però què fa que un so ens agradi o ens molesti? Ens resulti conegut o estrany? Perquè avui aprendrem justament això. Avui coneixerem les qualitats del so. Sí, el so té qualitats. Igual que els nens podem ser rossos o bruns, alts o baixos, grossos o prims. Cada so també té característiques pròpies, qualitats que li distingeixen dels altres. Però, és clar, aquestes característiques no es veuen, s'escolten. Tots, absolutament tots els sons tenen 4 qualitats.
intensitat, to, timbre i durada. La primera qualitat, la intensitat, és molt fàcil de reconèixer, ja que és el que habitualment diem volum. Sí, per exemple, quan pugem o baixem el volum de la tele. La intensitat ens permet diferenciar un so fort d'un feble. Els sons forts de vegades poden ser molt molestos i fins i tot poden fer mal a les nostres oïdes. Mentre que els sons febles o suaus poden resultar difícils d'escoltar. El to és la qualitat del so que ens ajuda a saber si el so que escoltem és agut o greu. Per exemple, el so d'aquest xiulet és molt agut i la veu d'aquesta cantant d'òpera també. No obstant això, el so d'aquest motor és molt greu. I també la veuassa d'aquest senyor. Welcome. Fàcil, no? Agut, greu. Una altra qualitat del so és el timbre. No, el timbre de casa no. El timbre d'un so és el que ens fa reconèixer què o qui el produeix. Per exemple, qui diríeu que produeix aquest so? Sí, una vaca. I aquest? Molt bé, és el timbre de classe i vol dir que és l'hora del pati. Però gràcies al timbre també reconeixem les veus dels nostres sers estimats, com la veu del nostre pare o la nostra mare, o els instruments musicals. Escolteu! Això que sona és una flauta dolça. L'última qualitat que aprendrem és la durada. La durada d'un so és el que fa que puguem dir si un so és curt o llarg. El so que produeix un ànec és curt i el que produeix un llop és llarg. És claríssim, a que sí? Ara repassarem. Les qualitats del so són 4. Intensitat, to, timbre i durada. La intensitat és el volum i pot ser fort o feble. El to és el que ens permet diferenciar un so agut d'un greu. El timbre ens permet reconèixer què o qui produeix el so. Aquest és el meu gat Andròmina. I la durada és la que fa que puguem dir si un so és curt o llarg. I aquest so és el timbre de la meva casa. És agut, fort i llarg. I vol dir que venen a buscar-me per sortir a jugar. Adeu, amics! Fins al pròxim vídeo! Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning.